¿No mereces? Sí. Vale, comencem. Com ja havia dit, ja tinc l'arròs preparat. Com som 7 persones, he posat 3 gots i mig d'arròs. Mig got per persona. Després, el caldo es mesura per quantitat. La quantitat que tenia era de mig caso. I es posa 2 quantitats per una. Doncs ara sí, posa l'altre casset, que ja el tenia preparat així. I aquesta seria la quantitat que posaria. Però recordem, en cuina les matemàtiques no tenen la propietat commutativa. Si jo ara posar el caldo així, no m'hi seria igual de bo. Primer he de posar el oliet que han deixat les botifarres i la cansaleta que havia sofregit a més, que la cansaleta no l'havia fet. Una volta posem l'oliet, el remenegem. Si no, ja vos dic, no eixiria, no tindria res a voler en el que és l'arròs al forn que fem, que mos eix en bona cosa d'oli, d'oraet i ben bo. Aixina que ja tenim aquesta part feta i ara afegiré el caldo. Fins que el caldo, que són 2 parts per una. I ja posa les sobres del putxero de ma mare, que està boníssim, té piloteta. Aquestes creïlletes les he sofregit jo antes. Cigronets, la creïlla, ja vos dic, l'he sofregit jo antes perquè m'agrada la creïlla posant-la recient feta. Oh, m'han caigut. Piloteta, la piloteta la partiré així perquè puguem tastar-la diverses persones. Més cigronets, un altre trosset de piloteta, i la creïlleta que tenia feta ja la posa. No cal que ho posi tot perquè ja va molt, molt de contumió i no podrem, mireu, la garreta de ternera. Oh, per xuclar-nos els dits. I ara ve la decoració principal. Tenim les botifarres, vaig agarrar-les, i posem primer que res una cabecita d'all al mig, aquesta de decoració, i les botifarres, una per persona. Una botifarreta per persona, i per si m'on sobra, n'ha posat una de més, així el meu home ja té per dinar pa demà, que se'n va al marcent i jo em quedo en casa fent la dieta vegetariana de que no. I al meu home li posa l'arrosset al forn i se ho passa, pom, perquè el meu home està gravant-nos ara, gravant-nos ara. Ara després posa, també per tornar, les tomaquetes. Pots acostar al Pedro, la càmera, que es veuen les tomaquetes, entre botifarreta i botifarreta posa una tomaqueta, que també les tinc comptades, perquè tinguem un trosset de tomaqueta per a cadascú. I així, una botifarreta al mig, i me s'havia quedat aquest trosset de tomaqueta que només s'havia desenganxat. Ara el desenganxa i el posa així, i mos queda la cassoleta ben ordenada, ben decorada. I ara va al forn. Agarraré 2 tortamansos, per no cremar-me, el forn ja el tinc en marxa al màxim, i entraré la cassoleta que pesa, jo ja vaig fer-me major, que pesa al forn. Em cuidaré de no cremar-me les mans. I ara tanquem el forn, esperem mitja hora i ja està. Adéu.